El sènior A del Masnou Bàsquetbol ha començat amb bon peu la nova temporada 2009-2010. I és que després d'ascendir a primera catalana, els nois de Rubén Serna només han perdut un partit dels tres disputats fins ara i ja van tercers a la classificació general. Tot i així, el Masnou continua apostant per la seva cantera, per nous fitxatges i per seguir creixent. De fet, aquesta temporada compta amb 12 equips federats, a banda de l'escola de bàsquet, per als més petits, amb uns 60 nens i nenes entre 5 i 9 anys. Aquestes imatges, aquestes altres, han passat més de 40 anys, però el temps no ha canviat l'esperit esportiu, de superació i de lluita que caracteritza el Masnou Bàsquetbol. Una mostra són els resultats del sènior A, sota les ordres per quarta temporada consecutiva de Rubén Serna. A més, l'equip compta amb 4 nous fitxatges. Aitor Céspedes, de la Demar Badalona, Marco Rey, Marc Màlaga, del Sant Josep Badalona i Marc Parotti, pilot del Mataró. Aquesta nova temporada tenen un nou repte, lluitar per liderar el grup 3 de la primera catalana. Una categoria on s'hauran d'enfrontar equips del Maresme, de les comarques gironines, del Vallès Oriental i del Vallès Occidental. Aquest any la Lliga s'acabarà el 9 de maig i de moment els nois de Serna han aconseguit 2 victòries dels 3 partits disputats i els situa tercer a només un punt del líder, el Malgrat. Els de Serna hauran de seguir sumar punts i aquesta jornada tenen la possibilitat de fer-ho a Badalona, davant el Llefià, penúltims en la classificació. Tot i que, sense dubte, una de les cites més esperades és el derbi davant del Premià, que tindrà lloc el pròxim 9 de gener.